Doncs jo, com no, per fer una cosa diferent, que ja m'agrada, no faré un poema, no faré una cançó, no faré un haiku. Faré el que millor se'm dona, un conte. I per tots vosaltres, avui he triat, ja que hi havia tanta gent i havia de triar una cosa no gaire llarga i només una, doncs he pensat que us portaria el conte que més m'estimo, perquè és el conte que em va explicar la persona aquella que em va demostrar que es pot viure del cuento. I en honor a aquesta senyora, la Roser, us ho explico avui a tots vosaltres, de com el dimoni va escampar els mals pel món. I diu que en aquell temps, als inicis de la humanitat, tal i com la coneixem avui dia nosaltres, en aquell temps en què el dimoni encara vivia en les profunditats de la terra i el mal encara no existia. Us imagineu? Bé, existien, però eren tan petits, i la gent anava tan atrafegada amunt i avall amb les seves coses que quan tenien un problema l'intentaven solucionar així ràpid, dit i fet, i així podien gaudir del temps. Doncs diuen que en aquell temps el dimoni, esclar, allà, en aquelles profunditats, amb aquella foscor i amb aquella humitat que li calava els ossos, s'avorria, és que vivia sol. I va pensar que hauria de fer alguna cosa per a no avorrir-se tant. Va tenir una pensada. Sortiria a veure què feien aquella gent, com els hi deien, aquells cèsars que es feien dir humans. A veure què feien. I tot caminant va sortir d'aquelles profunditats i va venir, mireu, cap aquí, cap a Arenys de Munt. Eren aquells temps en què la riera encara no estava asfaltada, perquè l'asfalt no existia, I va veure la gent el que feia. Va quedar bocabadat, tu, perquè la gent anava amunt i avall amb els carros cap amunt, carros cap avall, al mercat, que si el forner, que si... Perquè l'asfalt no existia, però els oficis sí, encara es conservaven. I el dimoni, mira, va quedar bocabadat. Això sí, es va adonar d'una cosa. I és que el mal encara no existia. Ja sé què faré, Evidentment, escamparé el mal per tot el món. I se'n va anar tot esperitat i molt excitat, perquè ara ja sabria com passar el temps. S'ho passaríem d'allò més bé rient-se d'aquells éssers humans estúpids. Se'n va anar cap a aquelles profunditats, decidit a escampar els mals. I allà va agafar. El primer mal que va agafar va ser la malaltia. Va agafar la malaltia, va agafar un sac de vellut de color negre i la va ficar dins. Llavors la va tancar amb un cordill de cotó de color negre també i el va deixar allà en un cantó. Després se'n va anar i va agafar la pobresa, la va ficar en un sac de vellut de color negre i la va tancar amb un cordill de cotó de color negre també, la va deixar allà en un raconet. Després se'n va anar i va agafar la gelosia, la va ficar en un sac de color negre de vellut i la va tancar amb un cordill de cotó de color negre també, la va deixar en un costat. Després va agafar la riquesa, que no us penseu que no és un mal, la riquesa. La va ficar en un sac i la va deixar allà al costat, també de color negre. Després va agafar... Quina sort que teniu, que no coneixeu els mals, collons. L'enveja, va agafar l'enveja, la va ficar en un sac de color negre de vellut, la va tancar amb un cordill de color negre de cotó i la va deixar al costat. Va agafar també... La política. Collons, com anem aquí. La política també la va ficar allà, però ben bé, el que diguem... És que ara no puc... Alguna política. També, d'alguns que la feien només. Després va agafar també la gelosia, la va ficar en un sac de color negre de vellut, la va tancar amb un cordill de cotó de color negre també i la va deixar allà al costat. Després va agafar també la por.
gran mal. El va ficar en un sac de color negre de vellut, el va tancar amb aquell cordill de cotó de color negre també i la va deixar en un costat. Després va agafar també la gula, la tirania, la cobdícia, l'enveja, l'ira. No, la violència. Ui, la violència la va agafar també, la va tancar amb un sac de color negre de vellut i la va tancar amb un cordill de cotó de color negre també i la va deixar allà al costat. Va agafar tots els mals que us pugueu imaginar i va deixar cap al final el millor de tots. Era el més petit, però el dimoni, que era molt intel·ligent, encara que de savi no tenia res, va agafar aquest petit mal i el volia diferenciar de tots els altres. Així que va agafar un saquet de color blanc, de vellut també. Va ficar aquell petit mal i el va tancar amb un cordill de cotó de color blanc també. I el va deixar juntament amb els altres, perquè sabia que aquell petit mal, seria el que faria que tots els altres mals poguessin perjudicar. Una vegada tenia tots els mals en un cantó, va agafar el seu farcell, els va ficar tots, se'l va ficar per l'esquena i vinga, cap al mercat que hi falta gent. I caminant, va arribar allà al mercat, va estendre el seu gran farcell i va començar a vendre tots els mals. Senyores i senyors, acosti-se'n! Oferta del dia, tots els mals al millor preu. Senyora, què vol un mal vostè? Vol un mal? Miri, oferta del dia. Emportis la gelosia i s'endurà la violència gratuïta. La gent estaven impressionats, els mals allà a la venda i tots d'oferta. Es van acostar i la gent va començar a preguntar per tots els mals. Aviam, escolti'm senyor, i aquest mal aquí que tens? I esclar, el primer mal, perquè preguntaven tots els altres, era el pla que havia tramat el dimoni, pensant que tots els humans són bastant curiosos, encara que veig que vosaltres no, perquè no m'heu preguntat què hi havia en el saquet de color blanc. Hi havia la desídia, el desànim. I quan pregunta, el desànim? I què val aquest? Doncs mireu, aquest, com que és tan especial, val 2.000 euros. 2.000 euros? Collons. I en aquest negre, que tenim en aquest? En aquí no és tan important. Aquí tenim la gelosia. I què val aquest? Què val aquest? Jo vull un pel meu marit. Què val aquest? Què val aquest? Aquest, 50 euros. Oh, que bé, 50. Però senyora, que el blanc és més... No hi havia argument a dir. Tothom es va anar emportant els altres mals. Imagineu com s'havia tornat la gent. Que ara es volien fer mal els uns als altres i van comprar la gelosia, i van comprar la violència, i van comprar l'odi, i van comprar la por, i van comprar la riquesa, la pobresa, la malaltia. I així, mica en mica, tots i cadascun dels mals es van anar venent, tots menys un. El desànim, aquell mal tan petit, ningú el volia, al final ja és que ni regalat. Aquest, el desànim te'l quedes tu, si això no val per res. Però el dimoni sabia que sense aquell petit mal, cap dels altres mals podria mai perjudicar. El seu pla havia fracassat. Va decidir agafar aquell petit mal, en aquell saquet de vellut de color blanc, amb aquell cordill de cotó també de color blanc, ben tancadet, se'l va ficar a la butxaca i se'n va anar aquí, riera amunt, fins a arribar a les muntanyes d'aquí dalt,
No als Tres Turons, allà més a dalt, com es diu aquella muntanya d'allà dalt? Més amunt encara. Allà, Collsacreu seria, sí. És la més alta de per aquí, no? Allà diuen que va pujar. Va agafar aquell sac que tenia de color blanc, amb el desànim a dins. El va obrir, se'l va ficar davant del nas i va fer així. I diuen que des d'aquell dia el desànim va quedar escampat per tot l'aire, en petites partícules, i llavors vingueren les males collites, les guerres, les baralles, i el mal tal i com el coneixem avui dia. Però aquell mal, aquell desànim, fa molts anys que va quedar escampat. Encara queden algunes partícules, sí, però aquella dona que em va explicar a mi aquest conte, em va dir el secret, em va dir, escolta'm, Ruth, si alguna vegada desprevista t'agafa aquell desànim, no pateixis, perquè tu, a dins teu, tens la força suficient com per combatre'l, i si no deixes que el desànim et perjudiqui, cap altre mal et podrà mai perjudicar. I ara us dic jo a vosaltres el mateix. Si alguna vegada us agafa aquest petit desànim en els vostres cors, que sapigueu que tots tenim la força suficient per combatre'l i no deixar que cap altre mal ens pugui perjudicar.